Què passa, gent del submón? Què passa, gent del submón? Benvinguts un dia més Al nostre meravellós canal i podcast. Este ja és el tercer, vos està encantant i anem a fer més per a tots vosaltres, perquè sabeu que estem així per a tots vosaltres. Claro. O sigui, i avui tenim una quantitat de temes molt curiosos, començant pel del deport, que esta setmana ha sigut grandiosa per al València. I encara estem de celebració. El València ha guanyat 2-1 contra el Barça. I la veritat és que no podem estar més contents per ello. Estem celebrant tot a tope. Encara ho estem celebrant. Sí, encara portem la ressaca futbolera. I la veritat és que sols des d'este canal, i ja que hem pujat un vídeo en el nostre primer canal sobre este tema, volem donar l'enhorabona a l'afició i al València, així que amunt València! Amunt! Però el tema té un poquet més de parlar. Nosaltres no som dos persones molt futboleres. Òbviament, seguim un poquet la trajectòria dels principals equips, però no som dos persones que siguin forofes del futbol ni tot aquest tipus de cosetes. Per això vos volíem preguntar si vos agradaria vídeos sobre futbol, sobre aquestes coses. Ja mos digueu que sí, però voldríem saber sobre què en concret. Ja que vosaltres no som molt futbolers, sobre què en concret vos agradaria que fèrem els vídeos? I sobre quin equip voleu que faça? O sigui, que fem així en este canal. Si voleu que parlem sobre algun equip en especial, no val que mos digueu un equip aixina estranger. El volem local, sobretot. El Montcà Club de Futbol. El Montcà Club de Futbol també podem parlar d'ell. Així que si algú és de Montcà, de la bona, ja saben per què veiem. I vol que li fem una entrevista al seu club de futbol i anem allí i estem un rato en ellos, o sea, les teniu que dir ara si vais. Claro. Nosaltres, la nostra tarifa és un bocata. Un bocata de tortilla, per favor. Més a banda, tarifes privades. Tarifes privades. Tarifes privades. Tarifes privades. Ai, no, però de veres. Els vídeos de deport, nosaltres tenim pensat fer-ho sobre els principals equips deportius, sobretot de futbol, que és molt seguit així en la Comunitat Valenciana, i també sobre algun altre equip d'altres deports. Però a banda del Playas de Castellón, que és d'atletisme, que últimament lo està petando, i del Pamesa València, que és l'equip més famós de baloncesto, de bàsquet, lo de més no tenim molta idea, per això teniu que vosaltres deixar-nos així algunes idees, alguns comentaris o el que vulgueu. Què més tenim? Tenim vídeos sobre, segon tema, vídeos sobre platges valencianes, que anem a fer aquest estiu un vídeo sobre platges valencianes. Tant volem donar cabuda a totes aquestes platges, a totes les platges, perdó, a totes les platges. Tu sabràs, tu eres valenciana parlant. Us ho torno a repetir, soc la patxurra. Eres més xurra. I en la part xurra diguem platja, o platges. Pues exactament igual com ho acabes de dir. O diguem o playas o platxeta. O sigui, no podem dir-ho d'altra manera. Ho has dit perfectament, però en canvi a la primera vegada ho has dit fatal. Bueno. Després anem variant, la zona xurra ja sabeu com és. Però això. Volem donar cabuda tant a les platges normals com a les platges nudistes, que també estan en el nostre patrimoni, que la veritat és que vos dic una cosa, des d'este món vos ho diguem. Totes les platges són bones platges per a tots. O sigui, no perquè siga una platja de portar roba a no ser una platja que no de roba, no són que casen, vamos, que no és perquè tu vagis a una platja o vagis a l'altra és més d'una manera o més d'una altra, saps? No sé si m'explique. Que tots són persones? Sí. No és la cosa de que tot el món diu «Ai, vas a una platja nudista, eres un depravat». No. Això només ho diuen la gent que no ha anat en sa vida a una platja nudista. Exactament. I des d'este món de Juan i Patri són naturistes, així que... A tope. Pues això, anem a fer vídeos sobre platges, explicant un poquet, jo què sé, curiositats de cada platja, com és el lloc, este tipus de cosetes. Tampoc s'anem a allargar massa.
Però, sí, el mateix, si teniu alguna recomanació, deixeu així baix, algun comentari, i si voleu que tratem algun tema més del naturisme o de les platges d'interior valencianes, que n'hi ha uns quants articles per ahí molt bons, que també podem dir-ho. Jo? Vale. Anirem a les platges que puguem, però com ja sabeu, no sempre se pot anar a tots els llocs i moltes platges no podem anar només per a gravar un vídeo per a vosaltres, sinó que segurament moltes d'aquestes platges les fem des del nostre set. Així que, si voleu que anem a una platja d'estes i voleu que se la gravem per vosaltres o voleu que anem a algun lloc en especial i tal, sols teniu que dir-nos-ho i passar per el nostre Patreon. Exacte. Que pot ser mecenes d'este canal i pot recibir continguts exclusius sols per a tu. Exacte. De què més anem a parlar? Tercer tema, aunque... Els tenim molt meticulats, Sí, a veure, espera. Ah, sí, lo de Terra Mítica. Sí, anem a l'estiu a Terra Mítica, gent del món, mos encanta els dos Terra Mítica. Exacte. Portem la friolera d'este any, portem una friolera de 6 anys junts. Vale, gent del món, este any fem 6 anyets en juliol. A tope. Si algú vol felicitar per aquestes fetges, ahí estem. I aquestes fetges és el que tenim així dins, carinyo. I aquestes dates. Ah! La zona xurra. Quines maneres de corregir-me! En fin, right now. Lo que volem dir... Bueno, anem a la cosa. Això. Portem 6 anys junts. Així que si per aquestes dates me voleu dir alguna cosa, estem dispostos a que m'ho digueu qualsevol cosa per al nostre canal. Gràcies. I per a les nostres redes socials. La veritat és que portar 6 anys juntets a aquestes altures de la vida és molt difícil. Però en Juan se fa tot superfàcil. Som feliços. Sí, el que volem dir és que en 6 anys que duguem, encara portem tots els estiusos, diguem que anem a Terra Mítica. Encara no hem anat. I enguany s'hem propost que d'enguany no passa. Enguany no passa, perquè si no passa un altre any i un altre any. Ja ho faré, i no se fa. Y nos dieron 10.000 años, y nos dieron 10.000 vidas, y nos dieron 10.000 siglos, y así no podemos estar així. Però el que volem dir-vos és que este any, a part de que l'anterior ja ho posarem en pràctica, però este any Terra Mítica ha tret secaors per a la gent que quan tisca les... I és que tenim el monyo llarg, anem a agrair un poquet. Sí. Però bueno, en estiu s'està fresquet. En estiu s'està fresquet, però quan estàs en una atracció d'aigua... En sèrio, el més important de dir de Terra Mítica era que té secaors. Sí, gent del món, o sea, és una barbaritat. No s'ho creu que és una meravella? En sèrio, gent del món, no creu que és una meravella quan tens una atracció d'aigua, que estàs tot banyat i entres a un secaor i el que més t'apeteix és secar-te perquè no t'apeteix anar d'una atracció a una altra tot ple d'aigua. Jo voldria veure això en Aqualàndia i en tots aquests llocs. En Aquàpolis. No, en Aqualàndia està tot el rato dins de l'aigua per veure si en Terra Mítica hi ha atraccions tant d'aigua com de minotauros, com de coses de muntanyes russes. Ai, la Colossus. Que jo soles no puge. Però crec que Juan i jo som de les persones que pugem, estem ahí i se caguem de por. Sí. A la meitat estem encomanant-se a Déu, a la Mare de Déu dels Emparats i a tots els sants que n'hi ha per a que no ens passen res. Perquè ja fa anys va passar en Terra Mítica una desgràcia i la veritat és que no volem que torni a passar. No, però de totes maneres, nosaltres dos som dos persones que ens agrada molt la tranquil·litat. Sí. Tenim vides molt estressants i pujar a atraccions que ens donen adrenalina i tot això està bé, però en contagotes. No ens solen agradar les atraccions d'emocions fortes. No, perquè tu... Ens solen agradar les atraccions divertides. Tu pensa que tu vas a l'atracció, a una fira normal, a la que fiquen en el port o la que fiquen en el baix del riu. La que fiquen en cada poble quan són festes. La que fiquen en cada poble quan són festes també. Que, per exemple, Juan no vol pujar a la Nòria, li dona molta por la Nòria. A veure, a la Nòria que no pujares, ballava, i se veia a través de la porta al carrer. Jo dic, com és la porta sòbriga? N'hi ha 100 metres de caiguda entre jo i el carrer. Això sí, pujar a l'atracció del terror o a altres coses no hi dona gens de por, i a mi sí. A mi no me dona gens de por, el trenet de la bruixa de tota la vida que simplement apareixen
monstruos de plàstic i coses aixina, ella, pobreta, que tingui una por. No, és que no vull repetir un episodi que me va passar ja fa temps. La veritat és que no tinc ganes de que me torni a passar. Ai, pobreta, de veres. Va, pues si puges en mi no te passarà. Vale. Un altre tema que volem comentar sobre notícies de... La veritat és que si voleu que anem... Si voleu algun subscriptor vine a ser-nos a tota Ramítica, també teniu que dir-ho si vais. La veritat és que estem buscant gent per a que ens acompanyin. Si volem anar entre amics o coses així. Si algun subscriptor té ganes de venir amb nosaltres, pues ja ho sap, passar un momentet en el món de Juan i Patri és únic i especial. També vull dir... Ah, sí. Espera, a part d'este tema, vale. A part d'este tema és que vull dir, vale, que tenim una maravillosa notícia que donar-vos, però vos la donarem d'ací poquet. Ah, això? Sí. Així que gent del món... Però tu creus que la gent del món estarà preparada? I la gent del submón també? Claro que sí, estarem ahí preparats per a la pròxima notícia que anem a contar-vos. I tenim una notícia molt impactant i la veritat és que estem esperant a contar-vos-la d'alguna manera que altra. Impactant és molt impactant. Que no parles d'impacte en esta notícia que no mola. A veure, també deixeu-nos saber en els comentaris què penseu que és. Què penseu que és, o sea... No anem a dir res més. No anem a dir res més, però és una notícia impactant. Que no digues impactant, per favor, que ens comenci a imaginar. No. És sorprenent, és meravellosa, però no. La paraula impacte, no, per favor. Impacto semanal. Bueno. Ese programa... Impacto semanal, no, era informe semanal. Era informe semanal, però esto és impacto semanal. Això estigui en antena no sé quant de temps. I avui hem anat al cine... A veure la de... Sabeu quina és? Segur que sí. 3, 2, 1... Aladdin! Mos ha encantat, és una pel·lícula meravellosa. Això ja com a curiositat ja final, perquè ja estem acabant el podcast. No m'eixirà mai aquesta paraula, podcast. Podcast. Hem anat a veure Aladdin. Se pareix moltíssim a la de dibuixos. És de Disney. Però que se pareix moltíssim a la de dibuixos. Encara que té 4 coses canviaetes, aixina, pots reconèixer cada escena, pots reconèixer cada situació, cada frase, cada cançó. Les 4 cosetes no li afecten a la pel·lícula i vos recomanem que aneu a veure-la al cine, que Will Smith està molt xulo com el geni i que és molt graciosa i molt romàntica i per a tota la família. Vos asseguro que aneu a disfrutar molt. Vos la recomanem sobretot i megatot. I l'únic que volem dir-vos ja per a finalitzar és que subscriviu-vos, doneu-li like, activeu la campaneta per a no perdre res de la diversió. Compartiu este vídeo en tot el món. Sí, i comenteu així baix perquè mos encanta que mos comenteu. Ja vos hem dit durant tot el vídeo que comenteu, però comenteu més. Espera. Què estan comentant? Ja? Ja? Vale. Anem a seguir. Així que sols volem donar-vos les gràcies per aquesta enorme acollida que teniu al podcast. I al pròxim podcast tindreu noves coses de les que parlar molt xules. Sí, així que... Però sobretot, no te baixes del submón. Perdó. No te baixes del món. No te baixes del submón. Del submón. Chao.